Fantàstic, ho fa per banda esquerra Mossa. Puja el València que ha de jugar enrere, ara ho feia amb Rarsala. El llançament de Rarsala i el gol. El gol de Rarsala, quin llançament. Llunyà que s'ha tret de la màniga. El jugador marroquí del Nàstic de Tarragona. Veiem la repetició, estava molt lluny. Un xut potent, sec. Molt col·locat al pal, res hi ha pogut fer. El porter del Barça B, José Aurelio Suárez, i el primer gol